Hola, amants de l'art digital. Marc Nàpia, llicenciat en Belles Arts per la Universitat de Siracusa, és un dels primers a adoptar la web i un pioner de l'art digital, i en particular del net art als Estats Units. Conegut per crear obres d'art interactives en línia que desafien les definicions tradicionals de l'art. Utilitza el codi com a forma expressiva i internet com a espai expositiu i com a laboratori. Va desenvolupar les seves primeres aplicacions web l'any 1996. Autor del seu propi lloc web, potatoland.org, s'hi poden trobar moltes de les seves obres d'art en xarxa com Rueda 1.0, Netflix, Riot. Marc Nàpia recull imatges gràfiques que es troben a internet i les distorsiona fins que representen noves creacions independents. La seva pròpia galeria digital mostra una sèrie d'imatges manipulades digitalment, així com collages fixos i animats. El 1996, Nàpia va crear The Distorted Barbie, una instal·lació d'art web que mostrava imatges alterades digitalment de nines Barbie, per tal de mostrar Barbie com a símbol cultural, comercial i com a icona pop. Es tracta d'una exploració basada en la web en paraules i imatges de l'impacte que Barbie i tot el seu equipatge han tingut en els nostres cossos i en la nostra cultura. Tracta el tema de la nina Barbie com a icona social i com a fenomen de mercat, pel que fa a les seves connotacions de la infància i la seva simbologia social, política i religiosa. És una obra irònica i irreverent basada en la distorsió d'algunes imatges de la nina més famosa del món, la Barbie, icona de la cultura popular nord-americana, que es transforma i deforma, anul·lant així la seva proverbial perfecció fins al punt de fer-la pràcticament irrecognoscible. Inclou una selecció de Barbies alternatives en Photoshop, una mirada a l'interior del món de Barbie que inclou variacions a l'estil de Kate Moss, Bjork o Dolly Parton, així com les Barbies Files X, les Barbies posseïdes o simplement les Barbies grosses i lletges i una Barbie amb problemes mentals. Segons explica l'artista, va crear aquest lloc per explorar el fenomen de Barbie, però no Barbie com a joguina o col·leccionable, sinó Barbie com a símbol que s'ha desenvolupat, absorbit i modelat per la cultura. El lloc és, doncs, una exploració visual. Distorted Barbie és ironia basada en la distorsió d'algunes imatges de la nina Barbie. Nàpia va triar la imatge de Barbie com a tema idoni per investigar els símbols, atès que Barbie s'estén per tot el món i està molt a prop dels nens i les nenes, fet que la converteix en una peça clau en el camp de l'educació. És, per tant, un símbol d'identitat. D'aquí el fet que simbolitzi els valors i les tradicions d'una societat consumista. Entre els símbols del poder adquisitiu, personatges com Barbie són el paradigma dels arquetips creats amb l'objectiu de proporcionar beneficis econòmics. Amb aquesta Barbie alternativa, Marc Nàpia pretén ridiculitzar els comportaments de la societat occidental. És la icona ideal per a la crítica, els comentaris i les paròdies. I planteja pensaments i simbologies com ara una cara sense suport, el triomf de la societat només valorat per la bellesa, i la perfecció d'un cos, un exemple irreal, més encara en una societat com la nord-americana, en què els cossos humans pateixen una metamorfosi descontrolada. En definitiva, una cultura de plàstic en els països més desenvolupats. L'obra
vol evidenciar la idea de com els símbols esdevenen l'eina per poder fer ús de la realitat. Els humans són només un símbol en la seva espècie. Aquesta Barbie ensenya i critica el materialisme, les modes absurdes, les expectatives, les pors socials i evidencia les malalties de la societat occidental dels nostres dies. Un dels elements més evocadors del lloc de Napier és una secció interactiva que permetia als espectadors enviar les seves pròpies observacions sobre el que Barbie va significar per a ells a mesura que anaven creixent. Després d'haver centrat el seu treball en les abstraccions, va decidir fer un canvi més realista, però havia de trobar alguna cosa que tothom pogués reconèixer immediatament. I així sabria més ràpidament si el seu retrat convencia o no. Com a font d'inspiració, va fer servir la casa dels seus pares, on va trobar dues Barbies dels anys 60 amb trets idonis per al seu repte. Una coloració subtil, volums complexos i proporcions i simetries exactes. Un petit objecte que descrivia la cultura de la societat que l'envoltava. Com a contrast, necessitava una anti-Barbie que creés un diàleg visual amb la seva composició. Malgrat que s'entenia que la imatge era extreta d'una nina, la majoria dels espectadors van veure aquesta anti-Barbie com una dona mutilada i horrible, fruit d'una ment sanguinària. Aquest rebuig va suposar la realització d'un experiment més profund de Napier sobre Barbie. Barbie és un símbol molt carregat, destaca allà on es posi, és massa coneguda i, per tant, massa vaga per a l'inconscient de la gent. Com diu Napier, com la Mare Superiora i la Verge Maria. La icona de Barbie, per a Napier, és com la imatge del món i en diu moltes coses, sobretot la imatge de la feminitat, però també de la masculinitat. És una força que defineix la societat i la cultura occidental, que mou de manera inconscient o conscient gran quantitat de diners. El 16 d'octubre de 1997, Napier va rebre una carta de l'advocat de l'empresa Mattel que deia que la instal·lació d'art conceptual i experimental de Distorted Barbie violava el copyright de Mattel, infringint els seus drets d'autor de Barbie, i va exigir que retirés la pàgina immediatament. Un efecte secundari d'aquest projecte van ser, doncs, els procediments judicials iniciats per Mattel, l'empresa que fabrica la nina, que van provocar una sèrie de canvis virtuals de servidors de l'artista, així com diverses al·legacions legals. La pregunta que es podria plantejar com a resposta a la demanda de Mattel podria ser: qui pot afirmar ser propietari dels drets dels estereotips socials? Després de diversos incidents i per evitar més problemes, Distorted Barbie va passar a dir-se Distorted Serbi, la S com a símbol del dòlar.